Avui, a Culinaris, bunyols de vent. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Aigua, mantega, sucre, sal, farina i ous. Comencem la recepta. Primer de tot, en un cassó al foc, posem l'aigua a bullir. Com veieu, jo ja tenia el cassó calent, però tampoc caldria. Una vegada posem l'aigua, hi afegim un pessic de sal i la mantega tallada a trossos perquè es fongui més fàcilment. Aquí a potència alta, es tracta simplement de desfer la mantega i quan veieu que bulli, remenant una miqueta per ajudar, ja podem afegir la farina que prèviament haurem tamisat. Intenteu fer més punteria que allò, perquè ja veieu que se m'han anat una miqueta fora. I quan la tenim a dins, comencem a remenar fins a aconseguir una pasta el més homogènia possible, que ja veureu que es comença a desenganxar de les parets. Són aproximadament uns 5 minuts remenant a potència mitja. La farina també agafarà un color grogós perquè es va coent. I quan acabem aquest procés hem d'apagar el foc i continuar a partir d'aquí amb el foc apagat. En aquest moment afegim els ous d'un munt sempre i prèviament batuts, que és la manera que es fa aquesta pasta. Incorporem amb la cullera fins que absorbeixi completament l'ou i una vegada tinguem el primer ou absorbit, ja veureu que la massa al principi és una miqueta relliscosa, després ja queda així homogènia, fem el mateix amb el següent ou i així consecutivament. Donem unes voltes. La massa cada vegada veureu que queda amb un color més grogós per als ous, pel rovell, i amb una textura més elàstica, i hem d'anar afegint tants ous com sigui necessari, encara que jo hagi posat una quantitat és aproximada, però heu d'anar afegint ous fins que us quedi una textura del que se'n diu bec d'ànec. Se'n diu així perquè recorda la forma d'un bec d'ànec, i ara veureu quan aixequi la cullera, a mesura que vaig remenant es va espessint, i quan aixeco es fa una punta així semitranslúcida. En aquest punt la pasta està per fregir. Ja podeu agafar oli d'oliva suau ben calent. Si ho poseu massa calent, vigileu perquè els bunyols també s'inflaran massa i explotaran. I aquesta massa, quan la fregim, ella mateixa primer baixa al fons i després puja a la superfície, i ella mateixa també es dona la volta sola. Si voleu, com faig jo amb unes pinces, podeu ajudar una miqueta, però si la massa està ben feta, els bunyols sols, al incorporar aire dins, es donen la volta sols. Quan els tenim fregits, els posem en paper absorbent i es polvoregem amb sucre. Aquí ho teniu, els bunyols de Quaresma, bunyols de vent, unes postres molt fàcils de fer que podeu menjar tal qual o farcides, estan molt bones, espero que les feu, que les disfruteu i bon profit culinaris!